Jo vaig visitar el dipòsit del Museu de Manresa, el Museu Comarcal de Manresa. Realment, en el meu cas, era un dipòsit molt expandit perquè era tota la col·lecció del Museu de Manresa, perquè està en obres i, per tant, es podria considerar que era totes les seves peces que estaven en dipòsit en aquell moment. N'hi havia diverses, però molt especialment em va cridar l'atenció un relicari del segle XIX, petitó, també una caixa de nines del segle XIX que tenia a joc uns vestidets que eren, a més, vestits tradicionals de l'època, o que a l'època es consideraven tradicionals, i després un conjunt de vitrines que són la formació del paisatge, de fòssils, minerals, etc. Vaig decidir treballar amb la formació del paisatge. No és exactament una obra, sinó que era un conjunt d'objectes catalogats en la col·lecció del museu que explicaven, com diu el títol, la formació del paisatge d'aquella zona a través d'un seguit de fòssils, un seguit de minerals, també hi ha un ullal de mamut, etc. I també uns panells informatius, esclar. D'aquesta obra m'interessava especialment alguna que ja havia treballat en el passat, amb algunes recerques més teòriques que havia fet, que era com, justament a Catalunya, s'havien creat certs museus i certes col·leccions en relació a la mineralogia, a la geografia, a les ciències naturals, una mica en general, des d'un àmbit semiprofessional o mig amateur, amb una col·laboració entre universitats, científics, amateurs, que em semblava molt interessant i que em semblava interessant també de com explica com es fan els museus i per què hi trobem el que hi trobem avui en dia. L'he titulat La formació del paisatge. És una mica redundant, però em sembla que és un títol molt evident perquè realment on volia fer èmfasi és en com s'ha format, com s'ha creat aquella petita col·lecció que es titula La formació del paisatge. La meva proposta consisteix en recuperar una miqueta la història que hi ha darrere d'aquesta petita exposició de la formació del paisatge a través dels testimonis d'algunes de les persones que en van formar part, anys enrere. És una exposició en la que han participat, l'original, vull dir, la formació del paisatge, hi ha participat molta gent, des d'universitats, dissenyadors, òbviament, científics de diversa índole, i justament el que volia és recuperar els seus testimonis a partir d'unes entrevistes que es recolliran en format vídeo, en les que pretenem una mica que surti aquesta memòria personal, que surtin també la part més de vivències vinculades a allò i també la memòria. La intenció també és que això passi només de viva veu, és a dir, en cap moment es veurà la imatge d'aquestes vitrines i, per tant, tot remetrà a una imatge una mica genèrica que tots tenim al cap d'haver vist tantes vegades aquest tipus de vitrines de minerals, de fòssils, etc. El format serà un vídeo monocanal, que es presentarà també en un format clàssic de projecció. Havia treballat sobretot en jardins botànics, analitzant una mica les estructures d'alguns museus, sobretot a nivell organitzatiu, de forma tan directa quant a les obres de dipòsits de museus, potser diria que no ho havia fet mai, però sobretot m'havia acostat aquestes idees a través més de la recerca sociològica, a través de la meva tesi, que era sobre museus amateurs. En general, a mi el que m'atreu més d'això, que és el que n'extrec més, és l'entendre la complexitat que hi ha darrere d'aquests llocs, sobretot acumulada, les capes que s'acumulen de simbolisme, d'ideologia, de narrativa, que costa molt de percebre a simple vista, i quan hi treballes amb ells amb una mica de calma és el que pots anar extraient, i això és el que jo valoro més d'aquest tipus de projectes. Sí, jo diria, en el meu cas, el treballar amb el Museu de Manresa, que està totalment en obres, i a més fa temps que ho està, i són unes obres molt grans i que sembla que han de durar encara un temps, canvia una mica aquesta percepció del que està el dipòsit amagat i el que està visible, perquè tot està amagat, i dona molt més aquesta sensació d'allò que està amagat, d'allò que no es pot veure i que quan ho veus d'una manera tan velada
és com que et suggereix més coses, no? Et recorda més què és allò que s'ensenya i que no s'ensenya i allò que, sobretot, que recordem de les coses que veiem normalment als museus, que potser és un percentatge molt petit i molt difús.